Els continguts penso que estan molt treballats. De fet, per això jo buscava una escola, que hi hagués una línia docent. Els dossiers m'encanten. I també la bibliografia, perquè també dona molt de rigor. Els apunts que us ofereix l'escola són superclars. Els continguts trobo que són molt acadèmics, molt rigorosos. No és només simplement donar informació, sinó que hi ha un fil conductor darrere sempre, hi ha un sentit. Que hi hagi aquesta periodicitat, no? De que hi ha una sessió, després passen unes setmanes, i un contingut que és complex i és com molt eteri, té molta capacitat d'exemplificar-ho de moltes maneres. I a mi el que m'agrada és que es fan servir moltes metàfores, es concreta el llenguatge d'una manera molt directa. La Núria té l'habilitat de parlar de coses molt complicades, una claritat increïble. Havia consumit astrologia més mainstream i al rebre-la d'aquesta manera doncs, ha sigut com una mirada molt més ferma. I he estudiat a diverses escoles, he estudiat amb diferents professors. Sempre he sortit pensant que no havíem aprofundit prou, que jo no tenia prou de base. Jo crec que aquí estic fent una base que abans no he tingut i que és ferma. Que és ferma. Vull dir que tinc una mica la sensació que aquest cop sí. És el que més m'agrada de Noda Nord, per sobretot l'enfocament psicològic. La idea de cada vegada anar a fer les coses més complexes i no més senzilles. I aquesta profunditat és el que busco. No ho he vist en altres llocs.